Israel ha guanyat 6 guerres, però no ha aconseguit tenir la pau. No? Tu pots guanyar guerres, però no tens pau. Israel no sé si guanyarà el que està, el conflicte que està actualment plantejat, però evidentment difícilment tindrà la pau. Segurament sembla que Israel està mesurant molt la seva resposta a Iran, perquè no vol escalar molt més el conflicte, sinó en definitiva el que vol fer, jo crec, Israel, és debilitar Hamas, que ja ho ha aconseguit, i debilitar Hezbollah. I evidentment la superioritat militar d'Israel és enorme i ell està aprofitant aquesta superioritat moral i també la situació d'impàs polític que viu als Estats Units a l'hora de... perquè als Estats Units és l'únic que d'alguna manera pot d'alguna manera intentar posar un mínim de sentit de l'actuació d'Israel. Ara no ho pot fer als Estats Units perquè està en una situació de d'impàs polític, i bé, per tant, és dir, Israel està en una situació clarament de força que està utilitzant en el màxim per debilitar qualsevol aquelles persones, aquells grups que pretenen la seva destrucció.